desigualtat entre el sector, entre el propi sector, el complim o no el complim. Vale, doncs Veig que comencem sent ordenades. Sí, primer i després desendrecem. Ja desendreçarem, perquè aquesta era la consigna, no? I a mi em feia sentir molt còmode aquesta consigna de dir, bueno, anem a ser una mica anàrquiques, no? I em feia sentir còmode això, i aquest format més endreçat és com que m'imposa més, vull dir que, bueno, seguirem l'ordre de moment, però, sisplau, trenquem-lo, perquè si no... Bé, jo començar també, per començar amb l'anarquia, diguéssim, començaré amb un apunt. Aquí posa un títol, rimbombant, que posa presidenta de la FEDAIA, però jo també vull dir que al final jo pertanyo a una organització que és una cooperativa i per tant, jo quan ho preparava se m'acudien o em venien al cap diferents exemples i em venien al cap exemples, alguns que corresponien més a l'àmbit del que estic desenvolupant en el marc de la FEDAIA o el que m'estic trobant en el marc de la FEDAIA, però altres que em venien molt al cap del dia a dia de discussions o situacions o debats que tenim a la meva cooperativa. Per tant, si em permeteu també alternaré, diguéssim, les dues realitats. Això per una banda. I també, com a previ, també dius que, per exemple, un dels elements, quan jo ho preparava, un dels primers elements que a mi em venia al cap era dir, hòstia, a mi, perdoneu per l'hòstia, però a mi, és que clar, m'han dit, pots tertuliar? Vale, vinga, còmode. Doncs això, per exemple, un dels primers elements que a mi m'incomoda molt és estar aquí dalt, I aquest jo penso que és també un dels elements que té una clara perspectiva de gènere i que influeix en el tema que estem debatent avui. Al final, a les dones, posant-nos en una situació de liderar qualsevol organització, és una posició que també generalitzem i en el generalitzar sempre correm el risc d'equivocar-nos, però intentant salvar matisos, aquesta és una posició que a les dones ens incomoda més, per les quals, com deia la Gemma en la seva presentació, no és una posició habitual en el nostre mandat de gènere i per tant això també ens limita a l'hora de... És una creença autolimitant, per dir-ho d'una manera clara. I ara, per ser obedient, diguéssim, i respondre a la primera pregunta que ens feia la Gemma, què destacaríem? I jo destacaria dues qüestions. Una és, elles ens han obert els ulls respecte a la idea que el tema de la bretxa salarial va molt més enllà que la fórmula matemàtica o que el número, i aquí és on per mi tenim el gran repte, és a dir, el gran repte, la gran complexitat, en adonar-nos que això no respon al compliment dels convenis, que això fins aquí és una pantalla superada, per dir d'una manera, sinó que el que hem de treballar és per salvar totes aquelles altres desigualtats per raó de gènere que estan operant en les nostres entitats i que estan operant i que tenen una translació, diguéssim, en aquesta bretxa salarial. Aquest és un tema. L'altre tema que a mi m'ha impactat molt i que suposo que també respon al dia a dia que jo últimament estic tenint, és aquest tema del reconeixement del sector. Per mi, es fa clarament palès que necessitem treballar d'una manera molt més vehement, enfocada, real, eficient, poseu-li l'adjectiu que vulgueu, per aquest reconeixement del sector. I us volia posar el primer exemple. Perdona, si m'allargo em talles. Bueno, t'estàs allargant, però després ho compensaré. Doncs us volia posar el primer exemple. Totes,
la majoria que esteu en el sector sabeu que tenim a sobre la taula una negociació actual, no? Amb una proposta d'acord del Departament de Drets Socials amb les patronals del sector per un increment de tarifes. No? I aquí tenim una certa contradicció, no? En aquesta negociació tenim una certa contradicció. Signem, no signem, no? No signar vol dir no poder traspassar això a la negociació col·lectiva i per tant no reconèixer uns increments que són que són de llei i que ja fa temps que s'haurien d'haver fet i per molt per sobre. Signar suposa no treballar per aquest reconeixement del sector, no? Perquè no responen a la necessitat, no responen a l'IPC, no responen a la dècada perduda, no responen ben bé. I nosaltres, no? Com a sector feminitzat i en perspectiva de gènere, estem debatent-nos, no? Amb totes aquestes incongruències de gènere que molt sovint tenim, estem debatent-nos amb què fem, no? Què és millor, signar, no signar, no? Algunes diuen no ens plantem, signem i ja tenim una mica més, no? Això és molt de gènere, perdoneu-me, no? O sigui, volia posar-vos aquest exemple perquè em semblava molt il·lustratiu també del que estem parlant, no? No només en si treballem o no treballem per aquest reconeixement del sector, sinó també en aquesta posició sempre pactista, de voler arribar a l'acord, de voler-ho fer amb pau en el sector, per dir-ho. Permeteu-me que faci també una certa ironia o una certa caricaturització de la situació, però em sembla gràfica. Molt bé, Eli, Lisenda, gràcies per mobilitzar i per animar el debat. A veure, Montserrat... La Lisenda ens ha posat damunt de la taula i jo penso que li ha costat arrencar, o deia que li costava arrencar, però no. Jo contestant a això que ens planteges, a mi el que m'ha semblat, llegint el vostre treball i la presentació que heu fet, m'ha semblat que em fèieu obrir els ulls a moltíssimes coses que em semblava que ja els tenia oberts. Per tant, tot allò que ja tinc una edat, tot allò que se'm presenta davant i que és un repte per aprendre més i per estar més atenta, per mi és altament... De fet, perquè tinc una edat, ja és l'únic que em sedueix. El bla, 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 em costa molt ara ja. Però trobo que sí, que és útil. La paraula útil té molta amplada en el meu univers, o és el que jo en aquest moment més aprecio. Per tant, en aquest sentit, l'agraïment per l'esforç que no ve d'ara, sinó que ve de fa molt de temps i que ens ha portat fins aquí. I us dic, m'ha fet obrir els ulls a moltíssimes qüestions que no tenia presents. Potser de tot el que vosaltres heu presentat, el primer que em va cridar l'atenció i em va seduir era aquesta manera de poder realment ara em quedaré enganxada amb la paraula, aquest pont que ens porta a aquesta altra consciència que ja teníem desperta de que el nostre sector o la nostra activitat de la cura era una activitat i és una activitat que no està valorada i reconeguda ja no solament per les administracions, que és cert, però per la societat en general. I a mi això és una de les coses que més em preocupa. Em preocupa perquè som un col·lectiu de dones treballant en un àmbit de la cura en què nosaltres mateixes no ens valorem aquesta tasca. I això és el que em preocupa realment, perquè nosaltres mateixes perpetuem aquest no reconeixement. O sigui, aquesta paraula que està tan de moda de l'empoderament no ens arriba perquè socialment no hi és. I no hi és en l'àmbit personal, quan fem la cura
en el nostre àmbit de familiar, personal, i evidentment en l'àmbit professional tampoc arriba. Suposo que anirà sortint i tindrem oportunitat, però quan tu amb molta precaució, m'ha semblat a mi, que amb molta precaució posaves de manifest aquesta singularitat, però que és evident, no? De que les nostres feines s'entenen com feines subsidiàries en l'àmbit familiar, sí? Jo acabava de notar, no? Com, i això és un reflex, com va impactar la crisi del 2010 en el nostre sector. Només poso una dada aquí damunt de la taula. L'absentisme va baixar a límits que no hem tingut mai. O sigui, nosaltres vam deixar d'agafar la baixa, perquè de cop i volta, en l'àmbit familiar, la nostra remuneració va passar a ser la primera. En el moment en què es recuperen altres sectors de l'àmbit laboral, l'indústria, els serveis, es comencen a recuperar. A nosaltres ens va impactar més tard, però en el moment en què es comencen a recuperar, una dada que nosaltres podem posar damunt de la taula és que l'absentisme es va disparar d'una forma increïble i el tenim en uns nivells molt alts. I això el que per mi reflecteix és la manca de valoració que tenim dels nostres llocs de treball en l'àmbit familiar i en l'àmbit social. Els nostres llocs de treball són llocs de feines subsidiàries. Llavors, per mi, quan tu ho deies amb tanta precaució, pensava és que hi ha proves i a més fins i tot les podem corroborar amb dades estadístiques claríssimes. Bueno, era apuntar aquest tema. Heu obert quantitat de fils. De fet, teníem com pensat en un primer moment parlar, jo crec que l'Eli ha començat fent foc aquí, amb aquesta idea de la comparativa entre sectors. Tu has continuat amb això. Jo ara no vull ser directiva, però sí que crec que a Lluís, que ha fet una cosa més breu, no sé, amb aquesta reflexió més sobre el nostre sector en relació als altres, també com a oportunitat, vull dir, ocupant un paper important del PIB, és a dir, què podem fer, no? Sí que és cert, que ho hem de viure com una oportunitat a nivell de sector, i a més no deixo de comparar igualment també altres sectors, no? I poso l'exemple de l'estat del benestar, que són 3 potes i que hi ha la sanitat, l'educació i en aquest cas el tercer sector, i no només el tercer sector sinó també els serveis socials, etc. No? Si mirem en aquest cas quina és la inversió que fa la Generalitat, és un desequilibri important, no? Però això ho hem de lluitar i ho hem de defensar-ho, poder perquè també som un sector comparativament amb mestres i amb metges molt més joves, no? El 92 va ser el primer moment que hi havia les primeres fornades, o que va començar l'educació social com a tal a Barcelona, a Girona era el 93, per tant portem 30 anys només d'educació social, fins que no hi ha hagut un reconeixement per part de la universitat com a treball de les cures, com una professió reconeguda, també és un tema important a tenir en compte, però sí que és veritat que tot el tema de les cures es relega molt al tema d'un treball molt més feminitzat i que per tant provoca que hi hagi un menysteniment cap a aquest tipus de feina i aquest tipus de treball cap al cura de les persones. Però el sector, com deies, hauríem de veure i ens hauríem de veure nosaltres mateixos com, evidentment, una aportació que fem a la societat, no només en el PIB, sinó també, evidentment, com a mesura de poder fer que la vida flueixi a nivell de la societat. Sense la cura dels fills o sense la cura de les persones, evidentment que aquesta societat seria com molt més complicada i molt més dificultosa el dia a dia. Per tant,
aquest coneixement de la feina que fem i aquesta manca de reconeixement que hi ha per part de qui ens hauria de valorar moltíssim, aquí sí que hauríem d'anar posant-hi més l'accent. I ara, evidentment, anava a utilitzar una paraula bèl·lica i no la vull utilitzar, però aquesta reclamació que fem des del sector és importantíssima i és molt necessària que des de les diferents administracions també s'hi posin de cara en el moment de valorar-ho a través de les convocatòries de subvencions, les licitacions, els contractes menors, etc., perquè va en molt detriment d'aquest reconeixement de la feina que estem fent, tan important i essencial perquè la vida flueixi. Jo penso que hi ha un factor bàsic i essencial, i és que socialment la malaltia, l'envelliment i la mort són els grans tabús. Vivim en una societat en què has de ser guapo, jove, fort, fins i tot, no sé, els anuncis, jo sempre dic el mateix, els anuncis del Meritene, no? Que és un complement. Sí. Els fan uns senyors que estan boníssims, guapíssims, amb el cabell blanc, això sí. Ai, això queda gravat. Però, perdoneu, però vull dir que és per la gent gran, o sigui, m'entens? O sigui, quan tu necessites prendre Meritene és perquè estàs fet un nyap. I en canvi et posen un senyor superguapo. Vull dir que al final el reconeixement de la malaltia, de l'envelliment, de la mort, de la diferència, això vivim d'esquena. Si no hi ha una conscienciació, és el mateix que ens passa amb el medi ambient. Vull dir, si no obrim els ulls i ens n'adonem que aquesta terra no ens pot sostenir mentre l'estiguem matxacant, doncs cal fer una obertura de mirada. Quan tu tens que portar el pare i la mare, quan tu necessites ajuda per atendre'ls, en aquell moment valores moltíssim que la persona que els atengui sigui una persona ben formada, capacitada, ben remunerada. Llavors, aleshores ho valores moltíssim, però mentre no t'ha tocat... Ho valores però no ho vols pagar. O no pots pagar-ho. O no pots pagar-ho, ara aquí arribarem, no pots pagar-ho. Però mentre no t'ha arribat, és una cosa aliena. Mentre tu no tens una dificultat amb un fill perquè resulta que segons no sé quins paràmetres s'escapa a no sé quines normalitats, no t'ho planteges. Però és que resulta que forma part de la vida, això és vida, però on està escrit que la vida és el senyor aquest guapo que ens ven el Meritene? No està escrit enlloc. Amb la qual cosa, des del meu punt de vista, és evident que la societat en general, i això que s'escapa, suposo que els nostres àmbits el que requereix és conscienciació. Llavors, una vegada això, el que sí que està clar és que nosaltres tenim unes administracions que gestionen els nostres recursos i aquestes administracions gestionen aquests recursos, suposo que també en funció del que els apreta la societat. Llavors, quan veiem aquests desequilibris en les tres potes, no? En les tres potes jo he vist la taula i he pensat, ens han posat la taula aquí per recordar-nos-en. Quan veiem aquests desequilibris en les tres potes, és evident que reflecteixen els desequilibris que hi ha en la societat. Surt el conseller de Salut i blinda davant de la societat 9.000 milions d'euros, em sembla que era aquesta quantitat. Jo sempre m'equivoco perquè aquestes quantitats són tan bèsties. Blinda 9.000 milions d'euros perquè resulta que tots plegats, després d'haver passat pel que hem passat, doncs hem dit prou, ara volem que la primària... Bueno, doncs nosaltres també volem que surti la consellera de Drets Socials i blindi la mateixa quantitat. Augmenti. Que la blindi davant de la societat. O sigui, que enteneu que no pot ser que nosaltres, que ha explicat l'Elisenda, és que estem esbrallant-nos per les engrunes. No? Que això també surt en una cançó. Doncs per les engrunes ja n'estem farts. Però això què és? Això reflecteix la societat. I és el mateix que us deia abans.
penso que les que treballem en aquest sector estem imbuïdes per aquesta influència social i aleshores no valorem la nostra feina, però alhora la Generalitat tampoc ens la valora perquè mireu el pressupost que hi ha, no el valora. I alhora, i aquí sí que hi ha la singularitat jo represento entitats que ens dediquem a l'atenció a la gent gran, alhora ens trobem que alguns estem en la frontera de l'atenció com a prestadors de serveis on tenim tot un sector mercantil que competeix. Per què? Perquè tradicionalment en aquest país s'havia vist aquest sector, aquest àmbit, com un nínxol de negoci. I aleshores encara tenim més dificultats. Per què tenim més dificultats? Perquè hi ha una part d'aquesta mirada que veu l'atenció com una oportunitat de negoci, que ja us ho puc assegurar, perquè els que gestionem sabem què hi ha, que o mantenim les condicions laborals amb uns límits o amb un àmbit molt baixet o no hi ha negoci. Amb la qual cosa aquí tenim una doble bretxa. O sigui, des de l'àmbit de l'atenció a la gent gran ja no solament veiem la bretxa amb altres àmbits o amb altres sectors, sinó que en el nostre propi àmbit d'actuació la mirada mercantil va en detriment d'aquesta mirada que podem aportar a les entitats del tercer sector on no preguntem què tens, sinó què necessites. I per últim, dintre de les mateixes professions també estem competint, per exemple, una infermera que treballa en el nostre àmbit cobra dic un 33% si només em miro a segons quines taules salarials, però pot arribar a ser un 60% menys que una mateixa professional que se'n vagi al sector públic. A nosaltres ens prenen els professionals i el talent a l'X. M'enteneu? Nosaltres és el món de l'educació. Bretxes. El setembre i el gener, quan hi ha alguna baixa, se'ns emporten en aquest cas professionals preparats. Per què? Pel que abans sortia, no? El tema de la inseguretat a vegades dels llocs de treball, la temporalitat o la fragmentació dels contractes. I això fa que, evidentment, qui s'emporta la part del professional ben preparat és qui paga més, no? I això és una gran dificultat que tenim també a dins del sector. Sí, ens estem centrant més en les dificultats, Sí. Gemma, Ara, no tant en les solucions, no? Mira, Que havies preguntat això, no? Què podem fer? Sí, exacte. Volia clar, quan hem dit el tema de això que en parlem ara molt, no? De posar la vida al centre, posar les cures al centre, això és com un discurs que el tenim molt elaborat. Clar, el sector té l'oportunitat de demostrar que la vida i les cures estan al centre. Per tant, què creieu que podem fer? El que passa, és una fortalesa deixa'm aportar altres elements de reflexió abans de respondre. Jo ja la tinc aquí, la pregunta, vull dir, no la perdo de... Però per complementar les qüestions que apuntaven tant en Lluís com la Montserrat, no? Jo penso que el fet que el tercer sector sigui un sector altament feminitzat, com ens heu assenyalat, no? Jo crec que és important que tinguem clar que ens afecta tant com es dissenyen els currículums formatius i els continguts, vull dir, perquè hi ha aquesta mirada, a com es dissenya la política d'atenció a la persona, a com es dissenya la política de protecció o de foment del sector, o de reconeixement o d'impuls, poseu-hi també, a com es dissenyen els llocs i es defineixen els llocs de treball, a com es defineixen els tipus de servei, els decrets, la cartera, si el servei del SAT, en comptes de concebre's com un servei, es concep com un servei complet, es concep com un servei a hores, això ho dissenya algú, no? I ho dissenya algú, i evidentment nosaltres en som art i part, o còmplices, però
afecta, o sigui, es dissenya tenint en compte totes aquestes bretxes o perspectives o no perspectiva de gènere. Val? Vull dir que, ho dic per també dir que quan apuntem solucions, o sigui, necessitem moltes solucions i de diferent calat i de diferents dimensions com les que vosaltres apuntàveu. No? Altres elements que jo també, quan jo hi pensava, també me venien a la reflexió, és a dir, el fet que el nostre sector sigui un sector que sigui quasi en la totalitat, diguéssim, uns serveis que són de titularitat pública, val? És a dir, ho estem concebent com a serveis bàsics de drets de ciutadania, val? Però en canvi estiguin prestats, operats, gestionats, val? Per la iniciativa privada, vale? Mercantil o tercer sector, jo crec que aquest també és un element que està influenciant i operant en aquesta bretxa. Val? Això no passa, per exemple, en els altres dos pilars de l'estat del benestar que ells apuntaven com l'educació o la salut. Sí que és cert que en l'educació tenim l'escola concertada, sí que és cert que en la salut tenim també concertada, però amb el percentatge, em sap greu perquè no tinc dades objectives, però en el percentatge en el qual està operant en el nostre sector no passa. És evident que això respon a qüestions històriques de com sorgeix la iniciativa i el sector, de com sorgeix de la iniciativa privada, religiosa, ciutadana i després l'Estat articula aquesta pota, però al final la realitat d'avui en dia és que són serveis que són drets fonamentals de la ciutadania i en canvi s'estan operant fonamentalment. Jo no dic que sigui millor una cosa que l'altra, però sí que a l'hora en què l'administració competent està regulant les condicions, per dir-ho d'una manera, quan dic les condicions em refereixo a cartera de serveis, el finançament, si això opera via concert o opera via licitacions públiques o opera via subvencions, com tu apuntes, tot això està alimentant. I un altre element que volia posar sobre la taula també, és a dir, estem en un moment de la nostra realitat en què necessitaríem que en el nostre sector s'incorporessin altres perfils professionals, per exemple, del camp de la enginyeria, del camp de la matemàtica, del camp de la tecnologia, i a la vegada que necessitaríem que en altres sectors s'incorporessin perfils professionals del món social. I això, i tota aquesta bretxa salarial de gènere més en mirada de sector, ho està dificultant. O si no ho està dificultant, estem havent d'alimentar, per poder incorporar aquests perfils, encara més la bretxa, per dir-ho d'una manera. Si jo vull incorporar algun perfil professional que em porti la direcció de TI dintre de la meva cooperativa, jo o li pago una morterada de diners saltant-me tota l'escala salarial que tinc definida com a cooperativa, o si no, no el puc incorporar o no la puc incorporar. Llavors, tot això, ho dic, perquè alhora que haurem de pensar solucions de tot això, però hem de poder pensar també amb totes aquestes qüestions estructurals que estan operant i que són molt complexes, perdoneu-me. Ara em sortirà la vena pessimista, però són molt complexes. Bueno, però tu estaves amb que tenies propostes, tenies respostes per les propostes, no? Això has dit, La meva proposta inicial seria carregar-m'ho tot i partir de zero, però això no es pot ser, no és realista, no? O abolir el patriarcat, això tampoc és realista, però comprem, d'alguna manera, creieu que com a sector hem comprat i potser amb idees, l'Elisenda feia una proposta així
radical, que estem parlant d'una situació concreta i un moment que teniu ara més emocionalment més virulent, no?, respecte a la negociació aquesta. Però hem comprat una mica com a sector aquesta idea d'acceptar unes condicions pitjors i això pot ser quelcom que podríem intentar revertir? Jo crec que n'hem sigut clarament còmplices atrapats amb moltes de les incongruències o incoherències, no? Al final tothom vivim amb incoherències, però com a sector i estem atrapades, no? En aquest sistema. Amb aquest sistema o sigui, Europa fa molts anys, no?, que ha marcat que podríem tenir concertació amb tot el que és serveis d'atenció a les persones i no ho estem aplicant. I nosaltres estem alimentant això i estem jugant a això, no? Quan ens estem presentant a licitacions amb rebaixes de preu. No? Vull dir, és evident que després dius, bueno, és que si no rebaixo... Totes aquestes explicacions ens les podem donar, vull dir, jo soc la primera que me les he donat, però realment hem de ser conscients que també som còmplices, no? Quan acceptem condicions vergonyoses de negociació en una mesa o en una taula amb l'administració, doncs sí, som còmplices. Però aquí podríem ser més valents i agosarats, no? I Està que clar. si surt una licitació o una convocatòria de subvencions i veiem que hi ha una injustícia perquè llavors aquesta bretxa salarial entre, no dins del sector, sinó amb la resta de professions, de posar-ho al damunt de la taula i denunciar-ho. I no sé, ens presentem amb alguna convocatòria a Girona Ciutat, vosaltres i nosaltres, i ho sabem i veiem que hi ha alguna qüestió, truquem en aquest cas a la Confederació i posem-ho al damunt de la taula de que això és injust. Per què? Perquè preval a vegades més el preu que has de rebaixar que no pas la part tècnica o l'arrelament o el coneixement del territori, etc. No? I que per tant això va en contra i anem al tema més mercantilista d'aquella oferta o aquell sector o aquell servei que es vulgui portar a terme. No? Potser som una mica, en aquest cas, negatius, però... Jo de totes maneres penso que per aquí tenim poc a fer. Nosaltres podem voler ser heroïnes i herois. Però fins que no hi hagi la concertació, aquesta llei, vindrà Florentino Pérez de torn. O sigui, ja t'ho dic, en el nostre àmbit el senyor Florentino Pérez guanya sí o sí. El Real Madrid no ho sé, però el senyor Florentino Pérez guanya sí o sí. Amb la qual cosa jo penso que molt passa, ja sé que és més a mig llarg termini, però molt passa per l'educació, per la conscienciació social, jo recordo, fa no tants anys enrere, estàvem en una posició molt crítica en relació a com veiem que estàvem deteriorant la natura i ara hi ha una conscienciació molt clara. Vull dir, també és una qüestió de posar-hi mitjans i la pròpia administració claríssimament si ho veu clar en aquest sentit. O sigui, que la cura de les persones sigui quelcom central en la nostra vida, com ho és de fet, perquè realment ho és, però que sigui acceptat socialment, per mi passa per campanyes de conscienciació social, pel recolzament de les persones a les persones. Perquè al final tots hi passem. O sigui, és que això és com... No parlem de la mort, però és que tots hi passarem. Amb la qual cosa arriba un moment en què més útil que fer formació, que parlar-ne, tots ho tenim clar, no sé, quan parlem d'aquest tema ho tenim molt clar, que a les escoles s'ha de parlar de la mort, amb els joves se'ls ha d'acompanyar en aquest procés de conscienciació, doncs a la societat en general se l'ha d'acompanyar en el procés de conscienciació que l'àmbit de les cures, de l'atenció a la vulnerabilitat, és un àmbit que tots hi estem sotmesos. Llavors és una contraprogramació de Telecinco. Jo penso que no, que és la contraprogramació de Telecinco constantment per humanitzar-nos. És que al final del que estem parlant és d'això. El que estem parlant jo crec que és d'això,
I jo no entenc és la meva manera d'entendre-ho, però jo no entenc el feminisme sense salvar el planeta, sense salvar-nos tots plegats, m'enteneu? Perquè és que què farem? Estirarem només la part de gènere? Així és que quan estirem la part de gènere ens en portem al darrere. I penso que posant en context això acabem amb aquesta mirada mamarrona, no? Que de vegades va més que ens perjudica a nosaltres mateixes, no? Perquè ens fa entendre malament o ens fa percebre de forma errònia què vol dir cuidar dels demés. Cuidar dels demés de vegades també és poder dir doncs no, fins aquí hem arribat, amb això no estem disposades a tirar-ho endavant. Jo trobo, des del punt de vista de l'entitat, ara estic parlant d'entitat de primer nivell, que una de les dificultats més grans que tenim és l'autoconsciència del que ens està passant. Això és la dificultat més gran que tenim, l'autoconsciència. O sigui, jo de vegades veig defensar per part de les nostres pròpies, de nosaltres mateixes, actituds que són antireconeixement. I aleshores dius, aleshores com puc fer per progressar, no? Jo crec que és molta formació i que les administracions siguin realistes en aquest sentit. Si volem transformar-ho necessitem ser conscients. Jo m'assumo a la proposta de la formació que diu la Montserrat, de diferents nivells, vull dir, de diferents tipus, espais com aquests, altres... I hi afegiria també diverses coses. Una és, jo penso que el camí que la Confederació i que algunes organitzacions hem après d'explorar models de governança més horitzontals, més democràtiques, això també penso que incorpora o que també parla de com incorporem la perspectiva de gènere a les entitats, perquè darrere d'això també vol dir que has de fer una feina, una labor, una tasca de que les persones que tens a les organitzacions es situïn en un lloc de decidir, de voler decidir, de poder decidir i de que decideixin efectivament. I aquí hi ha una feina d'autoempoderament, però hi ha una feina també de que l'organització faciliti que la gent s'empodera i que té aquests espais de presa de decisió, d'organització del seu propi dia a dia, lloc de treball, etc. Per tant, vull dir que aquí tenim molta feina. Jo crec que algunes organitzacions hem emprès camí aquí a explorar noves, però que cal molta tasca encara. Jo penso també que hi ha un altre element que és la professionalització del sector. És a dir, nosaltres venim reclamant, com en Lluís deia, des de la creació de la carrera d'educació social, els col·legis professionals, etc., venim reclamant la professionalització del sector, però a vegades també estem alimentant la no professionalització del sector. I aquí tenim grans debats com el paper del voluntariat i el rol o no rol que li donem en el paper del voluntariat, o quan determinats dissenys de servei els concebem, per exemple, amb una figura de monitor o monitora de lleure, quan sabem que la tasca seria d'educador o educadora social. Tot això són elements que són responsabilitat nostra, també. Després ja anirem amb la responsabilitat dels altres, però en les responsabilitats nostres tot això també són qüestions que estan operant. Després, també elements de... Per exemple, jo vinc d'una cooperativa, ja ho he dit. Per tant, hi ha un element clau en les cooperatives que és la participació. El com dissenyem aquests espais de participació a l'intern de les organitzacions, en el cas de la cooperativa o en el cas de... també té a veure amb si alimentem o no alimentem aquesta bretxa. Si jo genero espais de participació més enllà de la jornada laboral, cagada l'emus. O sigui, ja estic generant una bretxa perquè
un X% de la meva organització no tingui possibilitat de participar, no? I això fa els espais de participació, ho fa per les formacions internes, fa per... No? L'accés als llocs de treball de direcció, coordinació, depèn de com jo els dissenyo, tant els itineraris com els propis llocs, com ja estic deixant fora, no? Ja estic segregant, per dir-ho d'una manera, amb un percentatge X de la meva organització. No? Per tant, no? Quan fem aquests plans d'igualtat a l'intern, hem de tenir en compte també totes aquestes qüestions. No? Volia fer un parèntesis també, ara parlava més potser en un plànol de l'organització a primer nivell, però en les organitzacions de segon nivell. El que fem amb les organitzacions de segon nivell és de locus, ja us ho dic. O sigui, això no és conciliació ni és, ni és generació d'igualtat, ni és res. O sigui, al final només podem participar en les organitzacions de segon, de tercer nivell, unes quantes privilegiades. Val? I siguem-ne conscients. Per tant, com dissenyem aquestes estructures de segon nivell, aquests espais de participació del segon nivell, també té a veure amb alimentar aquestes bretxes, perquè al final la gent a la que es pot articular en grup pot defensar els seus drets. Si no facilitem aquesta articulació, l'individualisme no estem permetent també. Tindria moltes altres coses. A veure, us deixo fer perquè van sortint moltes coses. El que passa que sí que has obert tot un bloc i també volia anar als subsectors, però anirem després perquè he obert ara el bloc el tema de la governança, la definició dels llocs de treball i em sembla molt important el tema de les organitzacions de segon nivell, la presència en els espais, qui té possibilitat d'estar present en els espais, no només una qüestió de cura, sinó també el tamany organitzatiu, etc. Lluís, que estàs parlant menys avui, no? Et volia donar paraula directament. Què opines tu sobre la qüestió aquesta tant de la governança i per tant els lideratges al tercer sector com de la definició dels llocs de treball o de les funcions? Perquè a vegades aquests nous models de governança, a vegades, com apuntava una mica l'Elisenda, també són complexes en termes del temps que li has de dedicar, la participació, etc. No? Què n'opines? De fet ha sortit, no? Que el biaix que hi ha en l'anàlisi de les figures que estan o estem al capdavant d'una entitat, possiblement hi ha molt més homes que no pas dones, o que pot donar-se el cas de que els homes que puguin estar dins d'una entitat tinguin més un càrrec de responsabilitat que no pas en aquest cas les dones. Sí que és cert que hi ha tot el tema de si aquesta dona té un càrrec de la cura a la família, això és una gran dificultat que pot donar-se, però el que estava intentant veure ja la manera de poder lligar el que estava dient l'Elisenda és que també és el tema de l'organització que tenim com a societat, no? Perquè els horaris que tenim són complicadíssims per poder conciliar la vida laboral i la vida familiar. No? Això fa que, evidentment, hagis de dedicar una part important de la jornada que no et permet poder disfrutar de la família. Posant un exemple, ahir teníem una reunió que havia d'acabar a una certa hora i estava amb la companya que porta el tema d'administració econòmica. Durant la reunió va haver de gestionar una trucada perquè li anessin a recollir la filla que li sortia a les 3 de la tarda i que ella no hi arribava perquè havia d'anar de Girona a Santa Coloma de Farners. Com ho fem perquè realment persones amb certa responsabilitat també puguin exercir aquesta responsabilitat sense haver de patir que hi hagi algú altre que s'encarregui del fill o de la filla o dels fills que pugui tenir, no? És un tema que ens hem de plantejar com a proposta, en aquest cas, de cap on hauríem d'anar. Doncs comencem d'entrada revisant aquelles qüestions
a partir d'aquesta guia, evidentment, no? Aquest informe que s'ha fet, veure que són aquelles qüestions que realment podem revertir perquè és a casa nostra i podem fer-ho d'una manera molt més fàcil, de tal manera que no ens contradiem a nosaltres, però que a la vegada pugui permetre millorar la participació d'homes i dones a dins de la pròpia organització. Que això també ho ha de fer-ho, en aquest cas, les entitats de segon nivell. Però no hem d'oblidar que tenim ara, en aquest cas, una direcció general de la cura i del temps, que aquí s'hauria de veure que no només és el sector, i un sector eminentment feminitzat, i que per tant sensibilitzat i preocupat per aquestes qüestions, sinó que és una qüestió que s'hauria de traslladar a tots els sectors. I que això permetés, evidentment, no només l'organització del temps i de les cures, sinó que, evidentment, hi hagués un reconeixement, i torno enrere, al que és el sector de les cures que eminentment estem. Per tant, mirem-nos primer nosaltres per veure aviam si aquestes qüestions de l'organització permet una participació igualitària entre homes i dones a dins de la pròpia organització. Perquè tal com ho tenim ara organitzat, aquella persona que ja hi ha algú a casa que se'n cuida d'anar a buscar les criatures o de preparar el sopar i de tenir el plat a taula, ja ho tenim cobert, però hem de procurar que aquesta qüestió no influenciï tant a l'hora de poder tenir una representativitat de les entitats en igualtat de condicions entre homes i dones o, tal com és el sector, que hi hagi més dones que no pas homes. No sé si opineu el mateix o... Sí, jo també volia apuntar que al final, no, aquest tema de la conciliació, clar, nosaltres ara l'estem parlant i jo he tingut una mica la sensació en l'estudi des de les posicions més de comandament, direcció i tal, però al final no ens podem oblidar que nosaltres treballem en un sector en què tenim serveis 24 hores, 365 dies a l'any. I això vol dir torns, vol dir treballar matins, vol dir treballar tardes, vol dir treballar nits, caps de setmana, festius... Clar, parlar de conciliació quan tens aquesta realitat també a vegades és allò... és un cert oxímoron, vull dir... Això no vol dir que, evidentment, amb què podem fer hem de poder pensar en, per exemple, dissenyar torns o codissenyar torns amb les persones que estan en el servei treballant, codissenyar torns perquè puguin ser torns més amigables amb la conciliació o amb la vida personal de qui està treballant en aquell servei, és a dir, parla d'un cert grau de governança d'aquell equip, d'aquelles persones, parla també de que juntes poden buscar solucions que s'ajustin més a les seves realitats, parla de moltes altres coses. Clar, després ens trobarem en altres circumstàncies, com pot ser que la normativa marca que no sé què, que no sé quantos, tot això, però jo crec que aquí tenim camp a explorar i a córrer Ho dic perquè estic fent molt incís ara en què podem fer nosaltres des del nostre dia a dia de serveis, d'entitats i de sectors, perquè el fàcil seria venir aquí i començar a rajar de l'administració i el que pot fer l'administració. I en tinc moltes coses a dir-los, però també em sembla molt més responsable també de dir com podem començar a canviar nosaltres, que també tenim moltes coses a millorar i a fer i a poder treballar. Ens queden 5 minuts d'aquest espai tancat, després obrim a totes vosaltres perquè pugueu dir, per tant podem continuar estirant dels fils. Sí que m'agradaria, una mica en la línia que havíem parlat, identificar que al final sí que sabem que en el tercer sector la bretxa és més baixa que en la resta del mercat laboral i per tant també identificar aquells elements, perquè es tracta d'empoderar-nos, aleshores també per empoderar-nos fem un exercici per detectar aquelles fortaleses que tenim com a sector.
m'agradaria escoltar-vos un bocinet a cadascuna, si pot ser, sobre quins elements penseu que també ajuden a que en el nostre sector hi hagi menys bretxa que altres, no? Que hi ha diferents nivells també segurament. Vols començar tu, Montserrat? Tu, bueno, oriento cap a tu perquè ets la que fa més estona que no parles, però com vulgueu. No, ara estava pensant, aviam, si és que jo no sé contactar amb lo positiu i no m'agradaria pas ser això, No, a veure, tenim un fet que és que la bretxa és menor, per tant, això ho sabem, perquè podem... Sí, el que passa és que, sincerament, jo penso que la bretxa és menor bàsicament per les circumstàncies en les que estem, perquè som un sector bàsicament feminitzat, amb la qual cosa... No, però això no respondria al càlcul, perquè en el càlcul tu fas mitjanes d'homes i dones, per tant, és independent la quantitat d'individus, diguem, que hi hagi. Sí. Però vull dir que de totes maneres sí, o sigui, jo em sembla que quan heu posat la pantalla dels tòpics típics els mites, sí. I dels mites hi passa per tots, i alguns m'han anat bé perquè he pensat oi, no ho diguis, que això ho penses, treu. Per això el primer que he dit és m'agrada perquè m'heu sacsejat i és que m'agradaria contactar amb les fortaleses i ara no sé per què no hi estic connectada, però és ben cert. A veure, si ara em diguessis on t'agradaria anar a treballar? Doncs no estic treballant. I amb la qual cosa vol dir que alguna cosa dec sentir, bueno, segur, com moltíssimes coses penso que m'omplen de goig i que a més em fan continuar estant activa i amb ganes. Què? Doncs que en l'ambient és molt més fàcil contactar amb l'empatia i amb aquesta mirada d'estar pendent, perquè això et dona molta satisfacció, d'estar pendent de les necessitats dels altres i en aquest sentit compartir amb un col·lectiu tan gran de persones aquesta mirada i aquesta sincronia a mi personalment m'alimenta moltíssim com a persona i també m'anima a cercar solucions i a cercar maneres noves de poder-ho enfocar. M'ha encantat quan l'Elisenda feia referència al tema de la governança democràtica. En aquest sentit també va ser un despertar i una manera de que totes plegades ens puguem empoderar i donar-li valor a allò que estem fent, no? I fer-ho arribar més enllà de les nostres veus, de les veus que tenim en aquest moment dintre de l'entitat o de fer-ho arribar o de fer-hi participar també veus de la societat que estan dintre de l'entitat. En aquest sentit és on jo penso que radica les nostres fortaleses, en el fet que som una entitat social, que és una entitat social, o que som, jo en aquest moment represento entitats socials que estan molt arrelades a territoris molt concrets i que per tant són referents dintre d'aquell territori com a entitats que tenen bones praxis. Doncs des d'aquest punt de vista penso que podem tenir una influència en l'entorn social, que això es pot traspassar i que si en prenem consciència doncs encara podem fer-ho amb més força. Des de la meva exposició que era, penso que hi ha d'haver una transformació social. En aquest sentit estem en un lloc privilegiat o estem ocupant un espai privilegiat en els nostres territoris i som referents i per tant aquí és on jo li puc veure la fortalesa i després interiorment també per la pròpia tasca que desenvolupem, que ens acosta molt a la part humana. Podríeu contestar vosaltres breument, us demanaria, sisplau, per poder tenir... Jo crec que hem de veure una de les dades, de 4 persones que treballen, 3 en aquest cas són dones, i per tant això és un valor important d'aquesta mirada ja femenina que es posa en el sector, aquesta mirada capacitadora a la feina que es fa i que no es miren els resultats quantitatius sinó qualitatius de la feina, en aquest cas seria tot el tema de l'impacte que hi pugui haver-hi, i que per tant som un sector sensible i amb voluntats
de millora i de canvi i de que realment aquestes desigualtats siguin el menys possible. Jo crec que la part positiva és aquesta, que som ja persones que possiblement ja ho portem a l'ADN. Gràcies, Lluís, per acotar també. Sí. Bé, jo em sumaria el que apuntaven ells dos, em sumaria també el que apuntava abans la Laia, no? De dir hem començat a treballar cosetes, no? El tema bueno, des de la Confe doncs, el que s'està treballant a nivell d'incorporar perspectiva de gènere, de la governança, jo penso que tot això suma i alimenta. Crec que jo assenyalaria un tema que deia la Montserrat, no? Crec que el fet de que siguem un sector altament feminitzat, no? També ens ha de poder facilitar, no estic dient que sempre ho faci, però ens ha de poder facilitar el poder fer una lectura en clau femenina i en clau, per tant, empàtica, d'aquesta nostra realitat i, per tant, que això ens mobilitzi a generar aquest canvi. No tinc la certesa que encara hi estiguem aquí, però sí que penso que tenim allò necessari per poder-ho fer. Segurament més fàcil que altres sectors. Depèn de nosaltres. Sí, Lluís. Res, petit, breu. Temps enrere es parlava de que hi havia la quota femenina en els partits polítics. Per tant, jo demanaria a la Generalitat que hi ha més presència, en aquest cas de càrrecs polítics que sou dones, doncs que realment tot això també es traslladés a dins de la Generalitat i que això traspoés llavors a nivell de país. Que per tant, totes les polítiques i totes les convocatòries d'una manera o altra revertís realment amb el que afecta del que heu vist i heu sentit i coneixeu possiblement amb el que és a nivell de les cures cap a les persones, no? De tal manera encara que... no ens havíem atrevit a fer-vos una petició directa, ho veieu, Ara, en Lluís? Amb la meva diplomàcia, Molt bé, sí. Per tant, sí que és important i és necessari i és just, no? De que realment aquesta igualtat també arribi a dins del sector, però en relació amb els altres sectors, no? I que part de la responsabilitat de que aquesta desigualtat que hi ha envers els altres sectors, perquè ja heu vist que és només un 2%, el que tenim internament és bona part és de tot allò que rebem nosaltres de gestionar de diner públic, que rebem en càrrec directament, un Consell Comarcal, una Diputació, un Ajuntament, i que deixem que també la part de responsabilitat que tenen els secretaris i interventors dels ajuntaments, que tenen una part de culpabilitat brutal a l'hora de tot allò que nosaltres ens presentem, no? Aquestes subvencions, concurrències competitives que en aquest cas no anem amb punyals pel carrer, però que evidentment doncs, anem al cèntim, no? per realment poder fer aquella feina, aquella vocació, aquell sentiment que tenim com a entitat del tercer sector. Anem a donar un espai, Sí. que podem seguir parlant també, però m'agradaria que sentíssiu que podeu dir la vostra i segurament moltes de les coses que s'han dit aquí ressonen a alguna gent. No és tant la idea no és tant fer preguntes, que també, si algú vol fer preguntes, sinó més reflexions, comentaris, exemples concrets. Adéu, merci. Adéu. Sobretot, sobre la primera part de la presentació, sobre el que s'ha de debatut ara, que s'han estirat, ja us dic, no? Han començat molts fils. No voleu dir res? Us fa vergonya o no teniu res a dir o què? Molt bé, gràcies. Hola. Se'm sent? Sí. Bé, gràcies per la presentació. Jo volia fer una reflexió / cop de mà a la Montse en aquesta darrera intervenció Jo sí que penso que el tema de per què al tercer sector hi ha menys bretxa salarial numèrica com a tal, sí que té bastant a veure amb un tema que s'ha passat l'heu citat i s'ha passat una mica per alt,
i és la composició dels llocs de comandament del tercer sector, on sí que és cert que no es dona una linealitat respecte a aquesta feminització del sector, que és molt més gran, però sí que s'arriba pràcticament a una paritat que és una mica enganyosa, ja ho sabem, ja es va manifestar en una de les guies que va fer la Confederació amb DIPAS, i que demostrava també que en les entitats on hi havia més on hi havia més diners, al final, en entitats amb pressupostos més alts hi havia més comandaments superiors, que eren homes, i les que eren més baixes, crec que estaven 1 milió d'euros, crec que estava l'anàlisi en aquell moment, eren dones, però bueno, els llocs de comandament, que és principalment un dels punts on es manifesta molt aquesta bretxa salarial, perquè ens trobem, és molt típic trobar-nos amb entitats molt feminitzades i que els llocs de comandament estan tots ocupats per homes, amb la qual la bretxa salarial se't dispara. Jo crec que això no passa tant en el nostre sector, tot i que segueixi passant a les entitats grans, i després crec que hi ha un altre element molt important i que és matemàtica pura, i és que els sous, els salaris del tercer sector són baixos. Com que els salaris del tercer sector són baixos, les diferències que hi ha entre els salaris del tercer sector tampoc són lineals amb els salaris que hi ha a l'empresa mercantil. Llavors, un director general d'una empresa mercantil probablement cobrarà un 50, un 60, un 70% més que un director general d'una entitat del tercer sector, amb la qual cosa després quan fas les diferències, doncs, al final per pura matemàtica són inferiors. Això em porta també a fer la mateixa reivindicació que es feia a la primera part de la jornada, és a dir, a no quedar-nos amb aquest 2%, que sí que a nivell numèric vasteix molt i està molt bé, i el compares amb la situació de l'estat espanyol, la compares amb la situació de Catalunya, la compares amb altres actors i dius estem fantàsticament bé, però sí que és quedar-nos una mica com es transmetia, jo crec que de manera molt encertada a la presentació de l'estudi, quedar-nos una mica a la superfície de tot això. També penso i animo a la Confederació, i sé que des de la seva direcció i des de la seva presidència estan molt implicades en aquest tema, a seguir aquest camí, perquè aquests espais de reflexió estan molt bé, però a mi m'agrada molt aterrar les coses. Llavors, crec que moltes vegades en el sector un de les grans coses que ens saturen és que som molt donats a reflexions i reflexionem molt i parlem molt i què hem de fer i hem d'intentar, però després aterrem poques vegades. I m'agradaria que en temes que són així importants i que al final acaben definint la nostra societat i acaben definint, com deia la Montse, la nostra vida, doncs aterréssim les coses i poguéssim arribar a coses molt més concretes. Val, ara us dono la paraula si voleu comentar. Vaig a fer una mini falca comercial, que és, quan la Mercè, a la seva part de presentació, jo us recomano i us convido amb això últim que estava, perquè has dit coses molt importants, crec, i me'n vaig només a l'última. Trobareu en l'informe, quan us el busqueu a la web, eines molt concretes i molt útils per aplicar a les entitats. Jo crec que s'ha fet un esforç, a part de l'explicació més global que penso que calia, com per aterrar-ho molt a la línia que tu dius per poder-ho treballar a les entitats. O sigui que si vols, espero que et resulti satisfactori, vull dir que tu miris i que igual et serveix. No sé, s'han dit coses rellevants, no? El company no havia sortit encara aquest element que els sous són baixos i això contribueix a que la bretxa sigui més reduïda, però és un tema que havia de sortir en algun moment. Més o menys sí que tangencialment ha sortit. Tangencial, sí, però que s'ha explicitat. En aquest cas, el conveni, evidentment, per això dèiem que infermeres o educadors se'n van, en aquest cas, del lloc de treball perquè tenen una oferta econòmicament molt més atractiva i, per altra banda, el tema de l'estabilitat, de que s'acaba una subvenció i poder no hi ha continuïtat, o bé per la raó o que és un tipus de feina que no és una jornada sencera i llavors aquella persona busca una altra feina que sigui una cosa molt més àmplia. És un problema que tenim a nivell de sector. Una qüestió és el sou i l'altra les jornadetes, de
de què tenim, no? Una persona a vegades està dividida en 2 o en 3 projectes durant l'any pel fet de que pugui poder mantenir en aquest cas el lloc de treball i de no perdre'l com a bon professional que és. No sé si... Bueno, és una mica el que estàvem dient, o és el que pretens dir quan deia que la nostra consellera no blindava uns milions, uns diners a dintre del sector. O sigui, és que nosaltres som un sector infravalorat des de tots els punts de vista, però des del punt de vista de finançament és claríssim. Clar, no poden pujar els sous si no hi ha diners. No hi ha diners, no corren diners. I jo torno a remarcar, en el cas de l'atenció a la gent gran, el fet de que siguem uns prestadors en la frontera i que tinguem tota una part de l'àmbit mercantil, evidentment, si entren diners en el sector ens n'aprofitarem tots, els mercantils i els no mercantils, però la perpetuació d'aquests sous baixos en aquest moment en qui més li interessa, si no hi ha més diners dintre del sector, és l'àmbit mercantil, perquè ells continuen volent tenir el seu marge de benefici. Nosaltres no treballem per un marge de benefici, nosaltres treballem des de l'àmbit social, treballem pel sosteniment dels serveis, però aquest percentatge, o sigui, sobre encara, i en l'àmbit de la gent gran penseu que la major part de places estan en l'àmbit mercantil. Per tant, encara és un fre més que tenim perquè pugin. I la perpetuació d'aquesta visió de que els professionals que es dediquen a l'atenció directa, el no reconeixement o de la seva vàlua. I ens interessa que siguin llocs de treball amb molt poca qualificació, amb molt poc prestigi, perquè d'aquesta manera mantenim uns sous molt baixos. Això i que per altra banda, com a sector, malgrat hi ha entitats de segon nivell i una confederació, però estem molt més disgregats o dividits i no tenim tanta força com pot tenir una escola o uns metges que fan una vaga. No estem units com a sector i això també fa que aquesta diversitat fa que la reivindicació, la reclamació d'un conveni amb una escala salarial o d'unes condicions diferents no es pugui aconseguir, no? Perquè hi ha una part mercantilista, perquè hi ha un tercer sector i perquè també hi ha uns serveis socials de la mateixa administració que estan dins d'uns mateixos col·legis professionals però que no s'acaba d'anar units i defensar tot el sector en bloc, no? O sigui, l'estat del benestar, insisteixo, a la part en aquest cas social no estem units i això fa que evidentment hi hagi una gran dificultat a l'hora de poder reclamar i defensar aquests drets. No, i l'altre element és que a l'intern del mateix sector ja tenim unes grans bretxes, no? És a dir, un educador o una educadora social que treballi en l'àmbit de l'infància cobra X, no? Si treballa en l'àmbit de l'educació social, de la salut mental, cobra X més o menys Y, no? Si treballa en l'àmbit de la gent gran, cobra X menys bastant Y, no? Vull dir, clar, això, aquesta alta complexitat formes de finançament, formes de contractació, després, juntat amb el fet que tenim convenis diferents, no? Alguns d'àmbit estatal, els altres d'àmbit català, tota aquesta complexitat també generen, no? Aquestes desigualtats a l'intern i aquesta dificultat també per posar solucions fàcils, no? I dir que estem veient. Aquest tema és el que menys hem parlat. Perdona, Gemma, tinc una cosa aquí al cap tota l'estona i ja sé que no va directament relacionat, però a mi també m'agradaria veure, és una pregunta que tinc, és com està operant el fet que un percentatge majoritari de les persones que treballem en el sector o que treballen en el sector sigui, a part de ser dones, tingui interseccionant altres situacions de desigualtat com pot ser que sigui dona d'origen migrat.
Bueno, no? això és el que hem comentat amb el tema del terra enganxós, de fet, com Exacte. una de les conclusions importants. I jo crec que la Montserrat ha fet una reflexió, si em permeteu, una reflexió molt important respecte a això ara mateix, quan deia ja interessa, no sé si el sector o com a societat, ja interessa que aquests llocs de treball continuïn estant devaluats, perquè això significa que no hi ha una necessitat de millora salarial. Ho dic perquè aquest és un tema que l'has plantejat d'una manera molt clara, no? A mi això està relacionat amb la manca d'autoestima de la gent que ja està dintre del sector. O sigui, i fins i tot de vegades jo he vist companyes meves de feina que en un moment determinat reivindiquen, evidentment perquè ho necessiten, tenir millors salaris i te poses al costat i dius, ostres, anem a analitzar-ho, anem a veure com ho podem fer, no? Anem a intentar trobar solucions conjuntament. I tots els sostres en els que ens estem trobant, que és el conveni, la manca de recursos que ens dona la pròpia administració per poder-nos finançar millor, tots aquests sostres no són reconeguts per aquestes persones. O sigui, a veure, per dir-ho d'alguna manera gruixuda, ja ho sé que és una mica burda, però tenim consciència d'obrers i no som obrers. M'entens? Saps aquesta visió de finals del segle XVIII, del segle XIX d'obrer? De reivindicar i sempre el dolent és el que tinc al davant? I això m'està situant a mi en una posició de manca de reconeixement del que estic fent. O sigui, no hem superat això, no ho hem superat. És el mateix que esclata la crisi del 2010 i de cop i volta deixo d'anar al metge i no agafo la baixa perquè si agafo la baixa no puc portar el sou a casa perquè el meu marit està a l'atur. I assumeixo això com una... Com un pes individual. Com un pes, m'entens? No hi ha un reconeixement de dir, escolta, ara no m'ha tocat a mi la crisi, però jo tinc els mateixos drets que té el meu marit quan va treballar i haig de reclamar un sou just pel que estic fent. I per tant és una resposta social. Pel que estic lluitant és perquè reconegui que la meva feina té el mateix valor. Jo recordo que una vegada ens deien en què feu innovació? I quan buscàvem els àmbits d'innovació els anàvem a buscar al sector industrial, al sector de les noves tecnologies, al sector de... Nosaltres fem innovació en l'atenció a les persones, fem molta innovació, però no es reconeix. No hi ha subvencions per això, o no hi ha calés de l'administració. Jo penso que tot està relacionat. Per això et deia, jo entenc que el feminisme que acaba fent és estirar de tot. Exacte. Ho estira Però de tot. jo crec que això que planteges, Montse, a més, ara es començarà a posar de manifest, ha sortit el tema de la valoració de llocs de treball, que els plans per la gent que fa plans d'igualtat va començar a ser obligatori a partir del Reial Decret 902 de 2020. Quan fas aquesta valoració de llocs de treball, quan arribes al moment, els que hem fet valoracions de llocs de treball, quan arribes al moment de valorar aquests llocs de treball i comparar-los fora del tercer sector, és quan has de fer coses estranyes per dir és que no puc dir el que surt i el que s'hauria de pagar a aquelles persones perquè no podrem pagar. M'entens? O sigui, llavors és quan arribes amb les entitats al treball de jo estic d'acord amb aquesta valoració de llocs de treball que t'ha sortit i m'estàs dient que aquesta persona hauria de cobrar un 30% més, però és que no li puc pagar, m'entens? No li puc pagar. I això també va lligat amb el que apuntàveu abans, no? Si les licitacions que surten i els concursos que surten cada cop van més lligats a un tema de preu, i alguns van exclusivament lligats a un tema de preu, ja estem devaluant el sector, perquè guanya qui ho posa més barat. Pues todos a pagar a convenio y así nadie va a caer una baja. El senyor Florentino Pérez jo no li guanyo. És que ja no jugo a la seva lliga. És que no guanyaràs mai per això, perquè no jugues a la seva lliga, No llavors no podràs guanyar. Llavors
en el moment que no hi ha una valoració qualitativa en les licitacions, tampoc és que és un peix que es mossega la cua, perquè tampoc podràs accedir a tenir major finançament per poder pujar aquests sous, donar major servei, mantenir aquest talent, que la fuga de talent és algo evident al nostre sector, llavors és que al final... Per això jo entenia que la manera, l'eina que tenim és començar a transformar-nos socialment, vull dir que la gent prengui consciència i que sortim al carrer al final perquè vull que el meu pare i la meva mare siguin ben cuidats i per tant necessito que les persones que cuidin el meu pare i la meva mare estiguin ben remunerades i que la seva feina estigui reconeguda. M'entens? O sigui, no fa molt ens van convidar al Parlament i teníem que criticar l'administració allà al Parlament. És una cosa molt rara, perquè ens van cridar perquè diguessin que el govern ho havia fet malament. Vull dir, a mi tant me fot aquestes coses, trobo una tonteria. Però al final els hi vaig dir, escolteu, que són els vostres pares i les vostres mares, que sou vosaltres els que arribareu a aquesta edat. Com no ens posem les piles tots plegats, com no fem un reconeixement de la importància de la cura, i això ho teniu a les vostres mans. Al Parlament no s'on aproven les lleis? Sí, no? I aproven els pressupostos, oi? Què pebrots me pregunten? Feu-ho! M'entens? Montserrat, hem Ai, d'acabar. perdoneu, que sigui tan bèstia. T'anava a dir, m'agrada molt acabar així. Perquè hem tornat a posar la cura al centre i al final de què va d'això, no? Clar, va d'això. La importància que té. Bueno, hem divagat, hem tornat. Em sap greu perquè no sé si alguna... Sí, va, Esther, li donem l'espai, l'Esther, un moment, perquè no hi ha hagut massa... Bueno, primer de tot agrair-vos perquè ha estat superinteressant i després que jo crec que ens emportem tots aquí deures per casa, no? Per casa i com a sector, no? De dir, ostres, com a sector tenim molta feina a fer, que crec que la podem fer i tenim força per fer-ho, però crec que és molt important que com a entitat i com a organització pròpia parem, pensem i fem una reflexió, perquè, ostres, deien coses que deies, ostres, doncs no, pensava que ho fèiem millor, no, a casa, no? Llavors, crec que tots hem de fer aquest exercici, parar, i sobretot amb aquesta eina que estava aquí, no? I amb altres eines que deies que estaven penjades, jo crec que si tots parem i fem l'esforç de pensar, ja obrim un camí. Llavors, això m'ho porta com a deures. I aquest jo crec que és un dels pilars i dels punts forts que tenim com a sector, no? Aquest sentit d'autocrítica, no? Aviam, con lo bueno i con lo malo que té això, també, perquè a vegades ens passem de frenada. No ens matxaquem, exacte. Exacte, a vegades no ens matxaquem, però penso que aquest és un dels punts forts també que com a sector tenim. Molt bé, doncs moltes gràcies a les tres, als tres, perquè no era fàcil exposar-se aquí i dir tot això, per tant ara la Laia farà la clausura. Baixem o no baixem? Vale. Acompanyeu-me en aquest moment de tancament, que jo crec que així estem millor. En tot cas, agrair-vos a totes i tots per ser aquí avui. De debò, agrair a la Montserrat, a l'Elisenda, al Lluís, a la Gemma, a la Mercè, a les figures més institucionals també, mil gràcies. En tot cas, si una cosa em queda clara i enllaçant amb aquest tema, és a dir, jo crec que hem de posar en valor aquesta capacitat d'autocrítica que tenim, perquè és el que ens pot portar a ser agents transformadors, no? És el motor de canvi, no? És a dir, reflexionar i mirar com podem generar propostes de millora, crec que ens pot ajudar a avançar col·lectivament. En tot cas, la nostra voluntat no és autoflagel·lar-nos com a sector, és a dir, generem espais com aquests per poder oferir eines a les entitats i per poder avançar col·lectivament. Tant de bo això serveixi, i tot el que anem fent en aquesta línia, que seguirem treballant-hi, tot això serveixi per revertir i millorar elements en lo individual de cada entitat, però sobretot en lo col·lectiu, i que transcendeixi el sector, perquè si una cosa ha quedat clara és que parlar de bretxes de gènere és parlar de models de col·laboració amb l'administració, és parlar de finançament, és parlar de reconeixement, per tant, és parlar d'una complexitat que vaja, hem de fer aquesta anàlisi a totes les capes i anar retornant sempre de lo individual a lo col·lectiu, no? De lo individual a lo social, i per tant poder fer aquesta anàlisi més estructural
i com a sector contribuir a aquesta transformació social en allò que siguem capaços de fer, que puguem fer, però en tot cas jo crec que si una cosa està clara és que la voluntat, el compromís hi és i per tant seguim treballant i endavant. I que no ens aturem, en tot cas com a confederació seguirem treballant en aquesta línia i agrair-vos de nou que sigueu aquí. Gràcies, Eduardo, també per les teves intervencions i enllaço per acabar aquesta utilitat, no? I aquesta capacitat de generar coses concretes, útils, propositives i que ens ajudin a avançar. Esperem ser capaços, no? Amb el que hem fet ja fer alguna passa, però de seguir-ho fent. I per tant us animem a seguir-nos i a veure el que podem anar treballant conjuntament. Moltes gràcies i bon dia a tots.